L'Institut de Llengües ofereix cursos i recursos per l'aprenentatge d'idiomes, du a terme actuacions de promoció de les llengües i l'acollida lingüística i cultural d'estudiants forans. També organitza activitats en altres llengües fora de l'aula, visites culturals, espectacles, trobades per practicar llengües. L'Escola d'Idiomes de l'Institut de Llengües organitza cursos de diferents idiomes i expedeix certificats acreditatius de coneixements lingüístics, tant propis com en col·laboració amb diverses institucions. Poden ser presencials, en línia, semipresencials i d'autoaprenentatge. Tot l'alumnat de grau ha de tindre en acabar els estudis coneixements d'alguna d'aquestes llengües: alemany, anglès, francès o italià. La normativa específica de la UDL estableix el nivell que es demana i els mecanismes previstos per acreditar-lo. L'Institut de Llengües ofereix la possibilitat d'assolir aquest nivell i altres mitjançant els cursos i exàmens que organitza, amb un certificat reconegut per les universitats i l'administració catalanes. La Generalitat de Catalunya i la UDL ofereixen ajuts per cobrir les despeses de la matrícula dels cursos i de les taxes d'exàmens per obtindre els certificats. A més dels cursos i les activitats fora de l'aula, una altra manera de practicar llengües és el voluntariat lingüístic o la borsa d'intercanvi lingüístic. L'Institut de Llengües també ofereix serveis de correcció i traducció i convoca ajuts per a la correcció d'articles de recerca i tesis doctorals. Trobareu més informació al web de l'Institut i a les xarxes socials.